Hola, bona tarda. Som la Laura i la Mireia de la cooperativa COST i estem per la càpsula de cooperativisme i creixement. I si us sembla, ara veiem el vídeo i després tindrem una estona per compartir i per fer preguntes. Sí. COST és una cooperativa sense ànim de lucre que va néixer l'any 2011. I oferim serveis de salut. Som un grup de professionals de l'àmbit de la salut que englobem diferents tipus de medicines, des de medicines més tradicionals fins a més alternatives, combinant diferents tipus de teràpies, per oferir un concepte de la salut que anomenem integratiu. Som una cooperativa que oferim tant serveis com per persones que venen del carrer com per persones que decideixen fer-se sòcies de la cooperativa i es fan sòcies, diguéssim, de consum. L'avantatge que té això és que poden fer ús del servei a un preu molt més reduït que no si són persones de carrer, diguéssim, i alhora participen de manera activa dins de la cooperativa i del model de gestió. La salut que proposem va en la línia de l'autogestió, és a dir, que intentem oferir totes les eines perquè la persona es posi al centre del seu procés, pugui conèixer tot el que li cal per prendre les decisions en matèria de salut i l'acompanyem, tot l'equip de professionals, perquè així sigui. Alhora també funcionem, diguéssim, com les antigues solidaritats obreres, amb un funcionament mutualitzat. Això vol dir que les sòcies usuàries paguen una quota mensual que el que ens permet és que quan qualsevol de nosaltres ha de fer ús del servei, el paguem pràcticament a preu de cost. En canvi, si vens del carrer, doncs pagues a preu del que podríem dir de mercat. COST va néixer ara fa 7 anys amb la voluntat d'oferir aquest tipus de servei que consideràvem que no quedava del tot cobert doncs, per les propostes que hi ha tant en l'àmbit de la sanitat pública com en la sanitat privada, entenent que de la salut en cap cas se'n pot fer un negoci i com intentant aportar això que vèiem que potser mancava en el sistema de salut públic. Vam començar amb un grup més o menys reduït de persones professionals i de seguida es van sumar al projecte algunes famílies sòcies, usuàries, que van permetre crear doncs, aquest primer nucli inicial i començar a desenvolupar l'activitat. L'activitat anava des de maternitat i criança, amb una àrea bastant potent de maternitat i criança, però també salut general. I així s'ha anat creixent, s'ha anat consolidant aquestes diferents àrees de salut amb diferents tipus de serveis i fins avui que portem 7 anys, que hem consolidat un grup de persones sòcies usuàries important que permet sostenir el projecte i alhora hem incorporat més professionals. Avui som gairebé una trentena, algunes sòcies de la cooperativa, altres col·laboradores, però hem aconseguit consolidar el projecte i esdevenir una mica referent en el model de salut cooperativa que proposem. A COST, com hem dit, portem 7 anys treballant en aquest projecte. Ara és el moment que ens plantegem de fer el salt i al juliol del 2018 entrarem en un altre local més gran. Aquest procés de creixement portem 2 anys treballant-lo. Va ser el 2015 aproximadament quan vam deixar de tenir pèrdues degudes a que aquest model de salut que necessitàvem havíem de comptar amb molts professionals, tant si hi haguessin sòcies o no, o usuàries o no, perquè el model de salut engloba totes les teràpies treballades conjuntament. Per tant, el 2015 deixem de tenir pèrdues i ens podem centrar en pensar què volem fer a més.
També aquest any, entre el 2014 i el 2015, comencem a incrementar el número de sòcies i usuàries, també, que gent que no és sòcia però que igualment es visita COS o fa ús del servei. I llavors ens comencem a plantejar com voldríem fer un creixement, cap a on volíem anar. La idea és començar a treballar-ho. Fem Barcelona Activa, Mireia, fem el canvi a la solidesa, i això ens permet posar-hi una mica més d'energia en aquest canvi i en aquest procés de canvi. Una de les opcions que ens plantegem és o deslocalitzar, sortir de Barcelona, deixar COS a Gràcia i obrir pas a Granollers, a la Garriga, sortant diferents oportunitats, o una altra opció seria fer un creixement a Barcelona més gran, canviar de local perquè el local és petit, ampliar professionals. Llavors, aquest procés dura aproximadament 2 anys. Tenim un acompanyament amb aquest procés de la solidesa que ens va molt bé per poder assentar-nos i començar a treballar des de les 11 sòcies que érem en aquell moment, doncs poder començar a planificar-ho bé. La idea és que ha sigut un procés de 2 anys, una cosa llarga, perquè primer ens havíem d'assentar tots i saber ben bé què volíem i plantejar diferents escenaris. Al final, les opcions de Granollers, de la Garriga, de fora Barcelona no acaben de sortir, i ens adonem que potser el que ens calia era posar més força a Barcelona i ens hi llancem. En aquest procés arribem al FinanCop, que a última hora decidim de presentar-nos, i fem un treball molt acurat, ja amb un plantejament molt estratègic de què voldríem d'aquí a 10 anys o 15 anys i com arribaríem fins aquí. I això ens dona molt peu per poder treballar en un cas pràctic. Diguem, el fet de poder anar fent un cop ens fa plantejar-nos-ho tot com si fos una realitat, diguem. Llavors aquí sorgeixen molts dubtes entre totes nosaltres, hi ha diferents opcions i opinions i maneres de fer que hem hagut d'anar treballant i posant-nos d'acord i anar encaixant totes les peces diferents. I al final, doncs, decidim llançar-nos i fem el model que havíem fet en FinanCop, el reduïm a un terç i doncs passem al que seria el nou cos ara, que és gairebé el doble del que tenim ara, tant com a espai com amb voluntat de creixement de sòcies i usuàries, tant com el volum de treballadores, com... Bueno, és un creixement gairebé el doble que en un principi tenim calculat en 5 anys. Per aconseguir-ho necessitem finançament, i això és una cosa que ens ha costat molt, però el treball ha sigut molt maco realment. Perquè el fet de poder treballar amb gent que et recolza del voltant fa que... I el fet d'haver d'explicar molt el projecte a molta gent diferent fa que a poc et vagis com empoderant i veient que allò a la gent li agrada i que no estem soles i que, bueno, que la gent confia en tu. Llavors això també és una cosa que molt maca de fer. La gent aporta, opina, i llavors hem aconseguit 290.000 euros entre títols participatius, un préstec participatiu i un préstec de FIARE. Aquest creixement ha estat un procés, no ha esdevingut sol i de cop, sinó que, com ha dit la Laura, l'hem treballat durant 2 anys gairebé, i l'hem treballat des de l'Assemblea de Persones Sòcies, de Treballadores Sòcies. Normalment ens trobem un cop al mes, però sí que ens vam adonar que quan vam haver de fer front a aquesta pregunta de què volem fer amb COS, cap on anem, ara que ja deixem de mirar-nos només a nosaltres mateixes cap a on volem mirar, doncs ens vam adonar que necessitàvem reunions específiques per anar parlant i treballant tot això. La presa de decisions a l'Assemblea és per consens, i això vol dir que sovint necessites espai i temps per madurar
tot el que posem damunt la taula. Llavors, hem tingut facilitació de gent externa. Per exemple, arran del Camí de la Solidesa vam tenir un acompanyament en fer el pla estratègic d'aquest cos 2.0 que li vam anomenar. I al final, doncs, aquesta cohesió de grup i aquest seure, parlar, treballar, ha anat com permetent que la presa de decisions fos pràcticament orgànica i que la direcció que hem anat prenent realment era una direcció que totes sentíem com que ens pertany. En algun moment, potser, sí que hi ha hagut doncs, divisió d'opinió o... Bueno, i això s'ha anat treballant, sobretot ho hem anat treballant internament i amb les eines que nosaltres mateixes tenim i que estem acostumades també a posar en pràctica doncs, pel funcionament mateix o perquè les treballem amb altres col·lectius. I sí que l'any passat vam tenir la facilitació de fil a l'agulla, que també ens va anar molt bé. I bàsicament disposar d'aquestes eines serveix com per això, no? Perquè l'estructura que tenim i com duem a terme la presa de decisions és molt important que aquestes 11 persones sentim que allò que estem fent ens ressona a totes, no? I totes hi estem involucrades. Alhora, també hem intentat que tot l'equip de professionals que treballem a COS, no només sòcies, sinó també les col·laboradores, se sentissin part d'això. Llavors, el que fem és que tenim diferents reunions a l'any, que li diem trobades comunicatives, que és quan ens posem al dia de com està el projecte. En tot aquest procés, també un paper fonamental ha estat la de les sòcies usuàries, és a dir, totes les persones que venen a rebre els serveis de COS i que són sòcies de la cooperativa. A COS, un 10% de les decisions que prenem a l'assemblea, les sòcies usuàries tenen un 10% del vot i, per tant, qualsevol proposta de canvi ha de rebre el seu suport. I bueno, les hem necessitat al costat, també. Una prova és tenir aquest volum de sòcies, que a nosaltres ja ens dona força, però sí que amb les dues assemblees anuals que fem, això s'ha anat treballant i també amb diferents mecanismes de participació que intentem tenir oberts per tal que puguin anar expressant doncs, el seu sentir pel que fa a la direcció de la cooperativa. Els reptes que tenim ara no són fàcils, perquè en un procés de creixement sempre hem d'anar com mantenint l'essència del que teníem. Per una banda, un dels reptes més importants és la participació de les persones usuàries que participen del projecte. Com més grans ens fem, la participació és cada vegada més petita i hem d'estar contínuament pensant, ideant idees o maneres de que la gent pugui participar i formar part de la cooperativa. I amb això estem. Altres reptes és mantenir el model clínic que en petit format funciona molt bé, però com mantenir aquesta confiança, aquest respecte per l'usuari i en un cop siguem més grans també. I per altra banda, un altre repte és el treball en equip, que nosaltres hem apostat per la professionalització de cada persona. Abans, al principi, tothom fa de tot perquè és el que toca i ara intentem que cada un pugui fer la seva feina el millor possible. Llavors també estem molt, molt decidits a treballar sobre les cures de l'equip, les cures de la feina i totes aquestes reunions, assemblees extraordinàries o trobades amb usuaris o treballadores, doncs fa que tinguem aquest objectiu de tenir cura de la relació entre nosaltres. Nosaltres recomanaríem que el procés de creixement, encara que sigui molt més lent,
és molt millor si hi ha una base consensuada entre tots. Per tant, donar molt espai a les decisions, a les discussions, a poder plantejar totes les coses sobre la taula i el deixar temps per repensar-s'ho i donar-li voltes és el que fa que podem anar tots amb energia cap a un objectiu comú. Per altra banda, ens ha ajudat molt la professionalització. A l'inici tots fèiem de tot perquè no hi havia cap altra manera, però a poc que hem anat avançant, ens ha ajudat molt que cada persona es dediqui a allò que sap fer millor. Jo penso que no ens ha de fer por enfrontar-nos a un procés de creixement i el que és important és que cuidem l'essència d'aquest procés i allò que ens fa diferents, que es pugui arribar a cuidar en aquest procés. I el fet que hi hagi un creixement comporta que cada vegada s'hi suma més gent. Per tant, cada persona nova que ve aporta alguna cosa sempre. I llavors aquests aires que venen externs es fiquen en un grup de gent que porta molts anys treballant junts, fa sempre que sigui... sempre és bo. Sempre. Per tant, aquest creixement ens comporta a nosaltres un enriquiment, perquè venen més usuàries, venen més treballadores, venen més gent que fa créixer la idea. Llavors, vull dir, tot controlant totes les peces, sempre és bo un creixement, crec. I fas créixer l'alternativa, no, també? Fas créixer l'alternativa, exacte. Hola, ja estem aquí una altra vegada. Gràcies per veure el vídeo i endavant les preguntes que... els dubtes que tingueu. Us els respondrem ara, una estoneta. Molt bé, bona tarda. Soc la Laura, la coordinadora dels tallers virtuals. Jo seré la veu de les vostres preguntes que aneu escrivint en el xat. Mentre us animeu a anar-les escrivint, traslladaré una pregunta d'un altre participant, d'un altre alumne, que és la Sònia Mateos, que avui no pot participar i ens ha anticipat les preguntes via mail. La pregunta diu: hi ha sòcies treballadores i sòcies usuàries. A més de persones usuàries, entenc que cadascuna de les usuàries paga un cost diferent de l'atenció en funció de si són sòcies i estan a la mútua. És així? O les sòcies i la mútua són coses diferents? No, és el mateix. La idea és que la gent es faci sòcia de la cooperativa i paguin una quota mensual. I les visites les paguen al preu gairebé de cost. Després també està obert a altra gent que vol passar consulta o visitar-se a cos o fer algun taller o algun curs o formació i elles paguen a preu diferent. Potser en alguns casos la meitat més, diguem-ne. Però els tallers i els cursos intentem que sigui a meitat de preu i les visites també. Sí, més o menys. Pregunten, ja que esteu parlant de sòcies i no sòcies, quantes sòcies usuàries sou actualment i quantes de col·laboradores? Vale. Usuàries estem al voltant de les 300 famílies i sòcies col·laboradores vol dir les sòcies col·laboradores? Quantes sòcies usuàries sou i col·laboradores? Col·laboradores seran... Sí, col·laboradors són, hi ha les treballadores col·laboradores, no? No són sòcies, però diguéssim que com que les persones que són treballadores de cos sòcies som 11 i a més hi ha 13 persones sí. Més que són col·laboradores. És a dir, treballen a cos però no són sòcies, elles facturen les seves hores. La idea és com que tota aquesta gent es pugui anar incorporant i així ho fem. I les sòcies usuàries, que ara són 300 i 305 famílies, unitats familiars, i de persones
crec que vam comptar a final de maig com unes 700 i alguna cosa entre adults i infants. De fet, per fer un aclariment, l'Anna Maria comenta que no li ha quedat clar si sou cooperativa de treball, de servei o integral. I llavors ho lligo amb una pregunta que fa en Lluís Miquel, que diu: heu parlat de sòcies de consum i sòcies de treball, si podeu explicar una mica. Un model una mica que vam trobar així. COS és una cooperativa mixta de treball i d'usuaris. Els usuaris són socis col·laboradors. Es paguen una aportació de capital. I les treballadores paguem una altra aportació de capital. Diguem-ne que és aquesta barreja. Llavors és una cooperativa mixta, que és una fórmula que vam trobar per poder adaptar-la a la nostra manera, a la nostra idea que teníem de cooperativa i el que volíem treballar, aquesta mútua. Llavors hi ha dos perfils teòrics, diguem-ne, que és les sòcies de treball i les sòcies col·laboradores, que ara ho hem barrejat amb les treballadores. Les sòcies col·laboradores són usuàries, és la gent que ve a fer ús del servei. Després estem les treballadores, que són les que donem el servei. Llavors, hi ha treballadors col·laboradors que no són socis. Llavors aquestes treballadores són les que són treballadores normals. Hi ha autònomes i hi ha gent donada d'alta a la Seguretat Social. Depèn la feina que faci. Però la cooperativa, diguem-ne, té aquestes dos perfils. Sí. Les treballadores i les usuàries, que són col·laboradores. Llavors una cooperativa mixta de treball i consum. Vale. Hi ha diverses preguntes, potser lligo en relació al que esteu explicant ara. L'Alba pregunta si des del principi neix amb sòcies de consum i usuàries individuals i funciona la fórmula mixta. Sí, neix així des del principi perquè neix com d'una altra cooperativa dedicada a la maternitat i neix com per ampliar, no?, tot aquest servei de maternitat, reformular-lo. I llavors ja neix com amb totes les treballadores disposades a associar-se per formar la cooperativa i també amb un seguit de gent usuària del servei que de seguida que es planteja el model se sumen, no? Vull dir que ja en els primers 6 mesos de vida de COS ja hi ha una pujada de sòcies usuàries com de gent que està apostant per aquell projecte i que s'hi suma com a usuària. Sí. I els grans canvis i els creixements que hi ha hagut sempre els hem fet conjuntament. Sí. Portant diferents idees i propostes que, tant de les usuàries col·laboradores com de les treballadores, portant en assemblea totes les propostes que teníem. Bé, a nosaltres ens funciona molt, molt bé, la veritat que sí. L'Ariana pregunta com us plantegeu el creixement de les sòcies treballadores? Heu dit que les professionals eren al voltant de 30. Sí. Doncs la idea és sempre, quan fem cada trimestre, no?, reunions com comunicatives, li diem, on es planteja com va la cooperativa, amb tota la gent que hi treballa, tant sòcies com no sòcies. Llavors sempre es proposa i s'alimenta que la gent es pugui fer sòcia de treball. Llavors depèn de cada situació personal de cada persona, doncs si fan o no. Però i la rotació és bastant gran, la gent hi aposta bastant. Sempre hi ha algú com l'atén. Clar, i passa també que hi ha persones que treballen a COS però molt poques hores. Llavors estan fent col·laboracions molt puntuals perquè la seva agenda no s'omple o pel que sigui i llavors aquesta gent doncs tampoc no els interessa, però a gent que no, que es va implicant més i més, la idea sempre és com que s'ha d'anar incorporant. Hi ha gent que està interessada molt en el projecte però no té temps per dedicar-hi, llavors potser fa una col·laboració d'un matí 4 hores perquè li interessa els casos clínics i la manera de treballar la medicina.
I llavors, bueno, després hi ha gent que comença només amb 4 hores i va ampliant, ampliant, i després al final ja es dedica mitja jornada o jornada completa a cos. Llavors en aquest és molt més fàcil donar el pas a fer-se sòcia. Però estem això en comunicació permanent, cada 3 mesos fem com unes reunions d'equip, de gestió de cooperativa, diguem-ne. Vale, hi ha diferents preguntes, és un xat actiu. Diu en Jairo, quines són les tècniques per incentivar la participació que heu trobat més exitoses? Val. El tema de la participació de les sòcies usuàries és una assignatura pendent, perquè veiem que és difícil crear espais de participació presencial. És a dir, nosaltres fem 2 assemblees anuals on les persones sòcies usuàries poden venir, participar i ser part activa en la presa de decisions. El que passa és que la participació, doncs, és baixa. Sí que és cert que tenim espais informals de participació. Si alguna cosa té cost, que la gent ressalta molt, és el tracte com molt proper amb els professionals, amb totes les persones que estem treballant per allà, no? Com que són molt accessibles. Llavors, és un espai informal a través del qual la gent, usuàries, no, ens vehiculen les seves propostes. Però això no treu que haguem de treballar-hi. I jo crec que les vies per incentivar la participació hem de ser creatives i buscar vies no presencials a través d'eines informàtiques, com, bueno, generar més feedback constant, bueno, interpel·lar una mica més i sentir-nos nosaltres interpel·lades. És una assignatura pendent que jo crec que tenim. Els moments quan més ha funcionat la participació ha sigut quan una persona de la cooperativa s'ha dedicat a allò molt de temps. És com anar com picant pedra, creant petites comissions i estar-hi molt activament amb la participació. Sí. Llavors, en els moments que per una cosa o una altra hem hagut de dedicar-nos el temps a una altra cosa, la participació ha baixat. I ara estem una altra vegada tornant a recuperar amb aquest canvi que hem fet, doncs aprofitar-lo per tornar a participar. Perquè hem fet assemblees que hi havia molta gent, com, sí, no sé, trobades. Trobades molt grans, i a les següents potser venien 10 persones. I és com una mica que hem d'anar treballant. Però la veritat és que algú ha de dedicar unes hores només a l'espai participatiu, vull dir, posant-hi tot el pes i tota l'energia en aquest espai. I ara estem en una època també una mica baixa i hem de tornar a recuperar-ho. Molt bé. Entenc, Marc Poi, que també responen a la pregunta que has fet tu. Llavors me'n vaig a una altra, vinculada a... Heu dit que el 2015 ja no teníeu pèrdues i us manteníeu. Llavors, quin era el sentit de créixer si el projecte ja era viable? I comenta l'Ariana que ho diu, perquè quan creixeu disminueix la participació, el model clínic pot posar-se en risc, una miqueta. Per què decidiu créixer? Sí, el model clínic no es posa pas en risc, no? O sigui, és com... El creixement es deu com a la consolidació del model clínic. Però, bueno, sí, llavors necessitem també, se'ns obren, vull dir, sempre estàs com projectant coses que t'agradaria millorar. I aquest creixement és com una millora. Incorporar moltes més teràpies i molts més professionals diferents per créixer en coneixements, en experiències i en tipus de diferents teràpies, diferents visions externes, és molt important. En aquest cas, llavors, el local se'ns queda petit per poder fer encabir tota aquesta necessitat. I també les col·laboradores, la gent usuària, ens demana altres tipus de teràpia, altres enfocs i altres serveis que hem d'incorporar per poder arribar a aquest model de salut que voldríem en un futur, diguem-ne. Llavors, clar, la participació no disminueix pel creixement, creiem, sinó disminueix perquè
l'enfoc, l'energia, no està posada allà, sinó està posada en aquest creixement, i llavors és una cosa que hem d'anar aprenent. No és que ho descuidem, sinó que vas com fent, bueno, evolucionant una mica i vas veient, ostres, aquí això, l'altre, i ara la participació baixa, posem-nos-hi, dediquem algú que s'hi posi una altra vegada. I bueno, llavors el creixement s'ha de cuidar i per això l'hem fet a poc i bueno, és anar cuidant tot això. De fet, l'Alba, una mica per redundar amb el que esteu dient, pregunta com heu treballat de dedicació en temps, que pot haver suposat el procés de treball d'aquests 2 anys, de reflexió sobre el model de creixement, no? Bueno, temps molt, no? Nosaltres ens reunim un cop al mes, les treballadores. I allà ens repartim les feines, és una reunió purament de treball. Assemblea, sí. És com li diem assemblea també, perquè és on posem totes en comú tota la feina. I llavors en aquest espai hi ha gent que va deixar una part de la seva feina només per dedicar-se a aquest procés de creixement. Vam estar treballant amb fil a l'agulla, vam treballar amb el José, oi, que sí. Es deia. Clar, i d'una trobada al mes vam passar a trobar-nos cada divendres. Cada divendres també. Sí, sí. Per poder vigilar aquest tipus de creixement. Anar-nos estant, sí. També hem especialitzat molt la feina que teníem. Al principi fèiem, bueno, crec que ja ho explicàvem al vídeo, que fèiem tots de tot, i ara cada vegada la gent va com adquirint porcions de les feines diferents que s'han de fer per tenir-ho tot més controlat i més... Llavors, aquests divendres que ens reunim ara cada setmana seria com un report de les dificultats i dels èxits que tenim en les nostres feines per poder tenir gairebé tot controlat. Però de temps hi hem dedicat molt. Quasi que... Sí, potser... Durant 2 anys, això. I... Hi ha dos persones que ens dediquem quasi a això. Administració una mica, però també... Hi ha gent que ha deixat de passar consulta, no tota la setmana, i es dedica potser mitja jornada a gestionar els processos de creixement. També vinculat a aquest aspecte que esteu verbalitzant, l'Alícia diu, heu parlat de la facilitació en els processos, però heu rebut també orientació pel creixement? És a dir, heu tingut un acompanyament professional en aquest creixement? Sí. Sí, sí. Arran d'una formació que vam fer a Barcelona Activa, que es deia El camí de la solidesa, vam tenir com, no sé, unes, no sé si eren com 10 hores o així, d'assessorament en gestió. I vam tenir un noi que va venir en aquestes reunions de divendres com, i ens va estar com ajudant a fer el pla. I sí, va ser, ens va ajudar com a pensar molt. Després, sí, no ho vam fer tot amb ell, però és com que ell ens va ajudar a engegar i sí, ho vam anar fent. Sempre va bé tenir algú extern, no? Clar, i després treballem amb cop de mà nosaltres. Hi ha el chef que ens com vigila que els processos siguin els correctes també, ens dona diferents visions i estem des del principi que treballem amb ells. Sí, és necessari, jo crec, perquè és necessari. Molt bé. Hi ha diverses preguntes vinculades al règim de la seguretat social. A veure si les ajunto una miqueta. A veure, un segon. Que estava... Diu, tenia entès que el règim de cotització havia de ser el mateix per tots els socis i m'ha semblat que hi ha autònoms i règim general. En Lluís Miquel Redunda diu, en les sòcies de treball en quin règim esteu? No? En el general o en el RETA, en règim especial de treballadors autònoms, i per què? Les sòcies de treball estem en el règim general de seguretat social. Totes. Totes. Llavors hi ha alguns casos que algunes treballadores estan també en règim general, depenent de la feina que fan. La gent que està treballant unes hores fixes a secretaria, també, o la gent que treballa més oferint visites, també estan en el règim general. I les autònomes són aquella gent que passa consulta i es gestionen la seva agenda i bueno, passen consulta poquet.
Vull dir, les mínims, bueno, hi ha gent que fa, passa això 4 hores a la setmana, 6. Doncs aquesta gent són les autònomes. Clar, al principi era com entre sòcies contractades, no, a règim general, i persones no sòcies a règim d'autònoms, però a l'haver-hi no sòcies amb un grau d'hores, no, gran, doncs es fa com... S'ha intentat anar passant tota aquesta gent també a règim general, encara que no siguin sòcies. Sí. Ai, també vam estar mirant una temporada, te'n recordes, fa 2 anys, de canviar-nos, perquè ja fèiem 5 anys, a partir del 5è any ja et pots canviar de règim, però bueno, vam estar fent uns... També ens van assessorar cop de mà, vam fer uns estudis i al final vam decidir quedar-nos amb la seguretat social. General, sí. Molt bé. El Nil diu, sense vincular sòcies usuàries a la cooperativa, haguéssiu pogut afrontar aquest procés de creixement? Bueno, jo crec que no. Clar, és que si no haguéssim vinculat les sòcies usuàries, al final el que haguéssim tingut és com consumidors, no? Com dels serveis de cost. Tampoc és un equilibri fàcil, perquè el fet de tenir sòcies usuàries el que fa és que com abaixem molt més el preu, no? És com gairebé és com a cost zero. No? Per sostenir això realment hem de tenir molt volum. És difícil, però alhora és lo interessant, no? Perquè a més estàs oferint un servei en el que creus, d'una manera en la que hi creus, amb un preu que és el que creus que és just. I tot i que el marge que et dona és ben poc i per tant necessites tenir molt volum i altres vies per sostenir-ho, és com prou interessant per insistir en això. Sí, llavors, evidentment que podríem ser una cooperativa només de treball i oferir els serveis. Sí. Però ja com vam, hi ha gent fundadora que són treballadores i famílies fundadores que ens van ajudar en tot el procés, que també vam trigar com un any i mig o 2 anys a fundar COS, diguem-ne, i vam fer aquest treball conjunt amb les famílies i amb les treballadores. Vull dir que, clar, podríem haver fet el creixement, sí, però que la idea no seria una altra cosa, no seríem nosaltres. A veure, en guardo algunes pel final que així ens interessants, que han comentat, interessants són totes, però vull dir com a colofon final. Llavors, per exemple, l'Alba pregunta si heu rebut finançament a l'IE per fer front als costos dels facilitadors. Els que us han ajudat a acompanyar. Sí. Sempre acaben sent ajudes, hi ha moltes ajudes. Sí. Si estem connectades, de la Federació de Cooperatives van fer unes formacions que vam tenir la facilitació aquesta de fil a l'agulla, a Barcelona Activa també vam fer el programa aquest del Camí de la Solidesa i a través d'això ho vam rebre. Sí, jo crec que la majoria les hem pogut vehicular d'alguna manera. La comunicació manera. També n'has fet moltes, sí, eh? Sí, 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 sí. Hem anat fent, sí, si estàs al cas, pots rebre moltes ajudes i suports. La Sílvia pregunta, una de les problemàtiques de créixer era la por a morir d'èxit i perdre el model client de proximitat. Teniu previst com controlar-lo? Jo crec que com el creixement el fem sempre, anem com molt a poc, ara sembla que ha anat molt ràpid, però la veritat és com que anem molt a poc. Hi ha gent que se'n cuida específicament de l'àrea clínica i d'aquest procés i està molt a sobre. Com hi estem tan a sobre i es cuida molt perquè és la base també de la manera de treballar i el que ens diferencia a altra gent, i a la gent li agrada treballar així i no... Bueno, i no voldria canviar-se de manera de treballar, llavors és una cosa que és molt intrínseca. Llavors, jo crec que tens com una por, com un fantasma, però això mateix ens fa que estiguem molt a sobre. Llavors, clar, vull dir, s'ha de controlar, s'ha d'estar a sobre per no perdre'l, el model clínic. Potser serà difícil o fàcil, però bueno, estem allà. No? Sí, és com tenir sí, com l'alerta. L'alerta, sí. El Tais diu, teniu algun sistema, circuit o bé servei extern de resolució de conflictes? Quina importància ha tingut aquest factor en el creixement?
Val. No, no tenim un servei extern així establert. Sí que això, un cop vam fer una facilitació amb les de fil a l'agulla. I sí que internament tenim com, hem anat establint processos o petites dinàmiques que ens permeten gestionar els conflictes. Per exemple, sempre obrim l'assemblea aquesta mensual que fem totes les sòcies amb una ronda per parlar més d'una part com més emocional, de com estem en relació al projecte, que això ja ens, com ens permet parlar-nos des d'un altre lloc, no tan operatiu, sinó més connectat amb lo emocional i així. I això ja, per una banda, ja ajuda. I després, bueno, que tenim una plantilla de psicòlogues, que clar, que vulguis que no, també això ajuda i estan avesades en el tema de grup. I després que totes, més o menys, tenim espais de participació fora de la cooperativa, o sigui que també estem acostumades a això. I després, si sí, s'han donat conflictes i si alguna cosa hem tingut, és com no, que es generen els temps i els espais com per abordar-los i mai donar res per tancat fins que realment no, tothom no sent que allò està consensuat i es pot avançar. Sí. Això traiem tant, també. Ah, i tenim un altre espai també molt interessant, que li diem el retir, que són 2 dies a l'any, tanquem i ens n'anem a una casa fora. I llavors, doncs, bueno, són 2 dies també com per les sòcies treballadores, eh? Molt intensos. Sí. Molt intensos, normalment ens focalitzem en un tema, però clar, vulguis que no, en aquests 2 dies també s'aborden altres temes que estan latents en el dia a dia, que potser no per la pressa i perquè el diari i el quotidià se t'emporta, però com que també ens permet treballar des d'un altre lloc. I tot això, vulguis que no, ajuda. Sí, en el tema dels conflictes, sí. Molt bé. La Sílvia pregunta, en quin procés esteu en aquest moment? Ja esteu instal·lats en el nou local? I si és que no, quan preveieu fer el canvi? Ara obrim el dia 1 de juliol. Hem d'obrir sí o sí, perquè ens fan fora de l'altre lloc. Llavors estem en aquest procés una mica nervioses, una mica il·lusionades. Molt il·lusionades. Molt il·lusionades. Molt nervioses. Molt nervioses. Amb molta por. Sí, fem el trasllat al final de juny. Amb molt respecte. Clar, si acaben les obres. Estem una mica... Bueno. Estem de trasllat. Estem de trasllat. Fent caixes. Molt bé. El Jairo diu, quina visió estratègica contempleu a llarg termini? Consumieu cost dintre de 10 anys? Ara, de moment, ens hem plantat perquè era això el que somiàvem. I quan ja estiguem instal·lats, el retir que ens toca on? El novembre, no? El novembre. El novembre ens toca el següent retir i hi ha gent que ha començat a dir coses i ja els estem com tot transposant a aquell novembre. Perquè ens hem com de sentar. Clar, és que diguéssim que ara això respon al cos que ja vam projectar, que li vam dir el cos 2.0, el minicap, no? Com ampliar ben bé tots els serveis de salut, que els professionals de la salut doncs, sentissin que bueno, era com el seu model. No? Ara l'estem fent, no? Com encara no hem projectat el següent, potser si ja. Alguna, si algú ha intentat projectar, ho li hem parat els peus. Ara no, un moment, espera, centrem-nos. Però bueno, la idea és com ampliar molts serveis, que hi hagi molta més gent, no? que la comunitat sigui cada vegada més gran. I de moment tenim energia. Està aquí l'energia, sí. És el que volíem fa uns anys. Aviam, que se'ns ocorreix dintre de poc. Molt bé. L'Anna Maria pregunta, quins criteris us ajuden a fixar els preus dels serveis que oferiu? Teniu algun tipus de quota reduïda per persones amb menys capacitats econòmiques? Sí. Bueno, portem una comptabilitat gairebé... Bueno, alguns anys hem fet analítica al principi per fixar els preus, però bueno, normalment anem ajustant el que més s'apropa al preu de cost. I hem anat, en els 5 anys hem pujat els preus 2 vegades per poder anar assumint el servei i anar creixent. En aquest cas ara
el que tenim són aquests preus de 25 euros l'hora i dintre la quota que paguen les sòcies mensualment, doncs una part es reserva per gent que no ho pot pagar. I el procés que ara tenim per això està molt lligat al vincle. Llavors hi ha gent que es visita allà, que té un vincle amb un terapeuta o un altre i llavors des d'allà es fa aquesta petició de bueno, durant un temps no ho poden pagar per alguna cosa. Es tracta que tampoc demanem massa, no demanem detalls, diguem-ne, però entenem que aquest vincle és el que ens lliga. I llavors l'opció d'aquesta quota solidària que li diem és personal, cada família decideix, és la seva responsabilitat, decideix què pot pagar fins a on pot arribar. Llavors hi ha gent que no paga la quota però paga les visites, hi ha gent que no paga visites però paga la quota, hi ha gent que no paga res. I cada 6 mesos es va com revisant. Vull dir, el fet de pagar les quotes les sòcies és per això també, per poder tenir com un coixí. La idea també és que hi hagi l'intercanvi, és a dir, si algú no pot pagar però de tant en tant pot venir a donar un cop de mà amb alguna cosa o en moments puntuals, no? Està en un sistema també que l'intercanvi, més enllà dels diners, hi pugui haver... I a mesura que ha anat passant els anys, doncs, les usuàries ens demanaven doncs, coses especials com la quota monoparental, la quota d'agrupar famílies amb avis o amb gent a càrrec, bueno, la gent que són 4 o 5 que viuen en un pis d'estudiants i tal, la quota d'estudiants. Sí, que no són família, no? Però que llavors hem anat ampliant les diferents tipus de quotes responent a les demandes de la gent. La Sílvia diu, els 290.000 euros, una part són préstec participatiu, són per part de les persones usuàries o treballadores, o és extern d'inversions? I també vincula, diu, ha estat complicat aconseguir aquest finançament? Quan heu trigat a aconseguir-lo? És una barreja de les tres, sí. No? El finançament. Hem demanat un préstec llarg a FIARE, hem demanat els títols participatius a 5 anys i aquests títols els han adquirit tant gent molt propera a COS, usuàries, sòcies, simpatitzants del projecte. Sí. Aquests 100.000 euros els vam aconseguir en uns mesos, no? 3 o 4 mesos potser. Sí, 2 mesos. En principi teníem, sí, octubre, novembre, desembre, 3 mesos. I ho vam allargar una mica perquè hi van haver, sí, en 3 mesos. Per veure unes baixes i unes altes. I després... Recapitalització, no? Les... Sí, i les treballadores també vam fer una aportació extra. I GICOP ens va ajudar amb la resta de diners. I bueno, ens ha costat perquè molta feina, però bueno, un cop ja ho tens tot treballat, amb el GEP de com demà també vam estar allà treballant-ho i treballant com el pla estratègic i després des de FIARE ens han ajudat moltíssim i des de GICOP també. Llavors, bueno, és difícil perquè t'hi has de posar molt, però realment la gent et recolza. Llavors això també dona un subidon que no veus, perquè, no? Quan tu vas allà com a explicar el teu projecte i que veus que tal, i la gent et respon així, dius, ostres, et dona molt... És guai, és molta responsabilitat, realment, també això et queda així, tens un pes de responsabilitat molt gran perquè la gent que et deixa els diners són gent propera, però a banda que confiïn en la teva feina és molt, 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 molt guai. Molt important. El Marc planteja, quina diríeu que és la clau per resoldre els conflictes que es presenten i arribar a consensos? Generar els espais per abordar-los, temps i saber, no, que el conflicte existeix i que obviar-lo, no, que a vegades, encara que el tingui una persona només, si el conflicte està en aquella persona, s'ha d'afrontar. Perquè a vegades, no, la dinàmica és tirar endavant, però s'ha d'afrontar. I el conflicte posa alguna evidència de tot el grup
i treballar-lo i abordar-lo ens fa més fortes i ens enforteix com a grup. I el consens és superimportant. Sí, el consens, però el consens no vol dir que la majoria et passa per sobre, sinó que realment s'està escoltant, s'està donant lloc a opinions que no... I que quan hi ha opinions trobades, doncs caldrà trobar el temps perquè es vagin movent. I això és temps. Espai, temps. Espai, temps i predisposició, no? Com a vegades cal parar una mica i abordar-ho. Sí. I si entre totes tenim les eines, doncs fantàstic. I si veiem que no, doncs que vingui algú. Però que totes les tenim, aquestes eines. Sí. Ai, també deixar tots aquests conflictes en una... Vull dir, no fer remor, diguem-ne. Sí. Això és molt important. Sí, és veritat. Els passadissos, de vegades, van bé, però de vegades sí, és una mica tòxic. Per això també va bé com crear l'espai, no? Doncs vinga, ara parlarem d'això. I després intentem que si ens hem de posar en temes com més pràctics i així, no? Ens hi posem com netes una mica de l'altre, no? Que no contamini tot. Sí. Molt bé, que entrem en els últims 10 minutets. Està sent intens. Hi ha 3 preguntes, 2 vinculades i una altra. Va vinculat al creixement en número de sòcies. La Maria pregunta si teniu calculat, és a dir, quin número de sòcies necessiteu per mantenir aquest creixement, quines eines utilitzareu per aconseguir-ho, i el Lluís Miquel diu, l'increment sostingut de sòcies, com es produeix? Feu boca a orella, xarxes socials, tallers, teniu algun pla de promoció de màrqueting? Vale. El primer any serien 500 famílies, hem d'arribar. De 300 que tenim, a 400, són com 100 sòcies a l'any. 50. 50 sòcies a l'any. Ah, 50 sòcies a l'any. 50 sòcies a l'any. S'ha fet un pla, sí. 50 sòcies a l'any. Per mantenir aquest espai que tenim. Sí. I llavors, com... El que més funciona a cos és el boca a orella. És a dir, la gent arriba per recomanació, perquè realment algú li ha dit que... Això és el que més funciona. Segur. Això ja pots fer xarxes, ja pots fer que aquí la gent arriba sobretot perquè ens han recomanat i perquè algú li ha dit, o sigui que això cal cuidar-ho molt. I per això és molt important com el tracte aquest molt pròxim, perquè si la gent busca un servei d'acupuntura, li és igual que sigui a cos o que sigui qualsevol altre, no? Mm. Però el que troba cos és diferent i això només ho trobes quan hi arribes i quan comences a interaccionar. Tot i així sí que hi ha un pla de comunicació que contempla això. Hi ha hagut, fa un parell d'anys vam fer una campanya específica per fer front a... No? Necessitàvem més sòcies com perquè si no, no... I sempre és un tema que està allà, el número de sòcies, i és un tema que l'hem de tenir com... No? Des de comunicació, sobretot, cal tenir-ho molt present, que això mai no li pots perdre perquè bueno, la cooperativa se sosté per això. Sí. I ara, si som més treballadores, doncs cal tenir més sòcies usuàries. I això és el que permet que, no? Si és una cosa mutualitzada, doncs si hem d'atendre més gent, vol dir que més gent hem d'estar com sostenint aquesta caixeta, no?, de resistència que ens permet doncs, fer-nos totes. Sí. S'ha penjat el xat. No sabem si està la gent en directe. Ai. L'Ara Cop l'hem perdut. Jo estic intentant entrar i no sé si seré l'única o la resta de gent està... Pot ser que hagi caigut la pàgina web d'Ara Cop, eh? Però bueno, estem... De fet, quedava una pregunta que comentava l'Anna Maria, a veure si la recordo de memòria. Venia... Hi ha diverses persones participants dels tallers que són assessors d'ateneus cooperatius, no? I es troben en petits grups de gent que ja fa temps que estan treballant, no?, en la seva cooperativa, i són grups com molt consolidats. I que quan se'ls ofereix l'acompanyament... per acompanyar-les a créixer,
com que ho rechacen, no? Com que no ho accepten. Llavors era una mica, què us ha portat a vosaltres a demanar suport i fer aquest creixement? Espero haver traslladat bé la qüestió. Bueno, no és fàcil, no?, afrontar un creixement, i a vegades en aquest àmbit, bueno, dius, creixement per què, no?, quan ets de les coses locals, petites, a vegades és com, bueno, més petit, millor, no perds l'autonomia, no perds... Vull dir que hi ha hagut com aquest diàleg, no?, de dir com ho abordem, i alhora, bueno, jo crec que el repte és com poder créixer, però mantenint això, mantenint aquesta autonomia, aquesta... Com... Clar, sí, vull dir... Perquè ben bé, la pregunta seria que no volen créixer o no volen assessorament per créixer? No volen acompanyament. No volen acompanyament, és com que quan els ajuden, els hi proposen acompanyament per créixer, entenc que deu ser o no volen créixer, per el tipus de pregunta m'ha semblat que era no volen créixer, no? I per tant... Perquè fa por, no?, de vegades, afrontar el creixement. Home, potser no tothom ha de créixer, tampoc. Vull dir que nosaltres, per nosaltres aquest creixement és una cosa molt natural. No era tampoc créixer, era com acabar de formar-se, no? Era com el... I després potser ens ve una altra idea i acabem d'anar, i és sempre com un creixement de, però també de coneixements i de gent. Sí. I de gent que t'acompanyi i de conèixer-nos nosaltres, no? I de passar per processos que no hem passat abans. I alhora també era com poder fer arribar un model de salut cooperatiu a l'abast, a més gent. Clar. Era un creixement com... Era com gairebé, sí. Llavors, que... Acabar-se de formar. Clar. Vull dir que la gent no vulgui assessorament... No. Deu ser que fa por a vegades, sí. Aquest. Sí, perquè... Bé, és un salt, també, és un salt. Sí. El buit. No saps. Està molt segur també tothom, no? Sí. Has de poder estar, vull tenir-ho molt clar, perquè és que és una responsabilitat molt gran. Bueno, i a vegades vens, no?, que ja estem totes bastant precaritzades, amb una mica d'autoexplotació, bastanta autoexplotació inicial. De cop dius, bueno, ja cobrem, no?, mensualment, ja de tal... I ara dius, vinga, créixer, ara torna't a endeutar, torna't a recapitalitzar, vull dir que clar, fa por. Fa por. I a vegades dius, i ara ens tornem a posar en risc, no? Però bueno, també és... Bueno, això és tota l'estona. Sí. Ara això i ara l'altre, i ara penso això. He pogut tornar a entrar i sí, més o menys era això, eh? Venia a dir quins motius a vosaltres us han portat a plantejar aquest creixement, no? És una mica el que heu estat. És una idea que tenim com a... Sempre anem pensant... A més, hi ha algú a la cooperativa que es dedica a pensar en el futur i altres que pensen en el present, no? Nosaltres com que recullem informació. Aquesta gent que es dedica a pensar en el futur sempre estan ideant coses noves per donar més valor a la cooperativa, diguem-ne, que és... Per l'orientar, sí, també. Per obrir camp i per... Llavors això t'hi has de posar, però has de tenir un equip molt... Vull dir... cohesionat, no, diguem-ne, bastant cohesionat, i tirar-ho endavant. Home, clar, que tens por ja. Clar, jo ara pensava, no sé si l'objectiu sempre és créixer, claro, saps? Aquest no. Semblava un pas bastant lògic en cos, perquè no era créixer com sinó acabar de formar-se en tots els àmbits, no?, en els quals es treballa. Jo no sé si el següent serà créixer més, o deslocalitzar, o ajudar que neixin altres coses, no? En qualsevol cas, sí que és un model que val la pena que hi sigui, que estigui present en tot el territori, però bueno, s'ha de veure, no?, des d'on... Claro, des d'on fan... Bueno, però si has de fer un creixement, el més important és l'assessorament. Això no és necessari, perquè tu et pots perdre. No, no, és necessari. No s'entén sense algú extern que et doni un cop d'ull. Molt bé, queda un minut. Veiem que també alguns deuen haver perdut també la connexió perquè han entrat i han sortit. Si algú vol plantejar una última qüestió, i si vosaltres també voleu dir alguna cosa mentre acabem. Sí. Com un resum, així, una mica, potser. Alguna recomanació que potser penseu
que ells poden traslladar quan assessoren o si algú s'està plantejant aquest procés de creixement, no sé, potser. Clar, jo diria com fer els processos acompanyades d'algú que extern, que ens ajuda a fer el pla, que, no? Això és clau. Sí. No, això... I dedicar-li el temps necessari. No es fa d'un dia per l'altre. Per tenir-ho ben plantejat. Sí. Poder estar temps per tenir cura de l'equip, per tenir cura de la gent que rep els teus serveis i per tenir cura del procés. I el repte també és fer-ho mantenint l'essència, no? Nosaltres, bueno, l'objectiu és aquest, no sabem què passarà, però el repte és com poder-se plantejar això i mantenir, doncs, el que has tingut al néixer. L'Ariadna us felicita, diu felicitar-les per la valentia i perquè sembla que el creixement l'han fet molt a consciència i cuidant moltes dimensions. L'any que ve que expliquem. Ah, mira, sí, us farem una cosa. Us convidem el dia 28 de setembre a la inauguració, no? Claro. El juliol ja hi serem, però el 28 de setembre segur que ja ho tenim tot posadíssim. I podeu venir. Sí, sí. Doncs jo crec que ja no hi ha més preguntes, si vosaltres en teniu prou. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs, per escoltar-nos.